una altra cosa no té res a veure amb la tradició. Tornàvem a l'època del Caudillo. Aquí al poble ens queden un parellet de plaques, una aquí davant de la Faldella, al costat de Joaquim Fernández, amb Via de Riudecanyes, Partido de Falset... Però això no és de tradicions de franquista. Bueno, és d'aquella època... No, això és de nou. Què fem allò? Ho mantenim? Però no és franquista, No? Però no és franquista. Què és? Allò és del segle XIX, de l'oficial de castellà. A tots els pobles hi és. Els pobles qui és? No, això no és ningú franquista. Que hi havia una cosa de 25 anys de paz i era més. No sé què és. No sé si sabíeu, al Freud hi havia un cartet que durava 25 anys de paz amb les jueves. No ho sabíeu? Si fa anys que vaig fer. I això no és franquista. És en castellà, quan el castellà era la llengua oficial i deu ser del 19. Per tant, això no s'ha de tocar. No és un símbol franquista. Mantenim igual? No tenim igual. És com si diguéssim que hem els llibres d'actes que són en castellà. No, És la llengua oficial. És a dir, que cap poble aquest tregui un símbol històric. No és franquista. I és el riu de les Feixes, potser que no tocaria, però no és franquista. És una cosa que el castellà era la llengua oficial, això tenim com els pobles.